Des del començament de la Quaresma hem purificat el nostre cor per mitjà de la penitència i de les obres de caritat. Cap a una altra banda no soluciona el problema. A Càritas abordem els problemes de cara. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.